Doncs la gasolinera va començar la seva activitat primer amb un poste al carrer Garriga en el 1908 i va ser el nostre besavi, que es deia Ramon Fitó, i va venir aquí a Badalona a treballar on estava el port del petroli. Hi havia una refineria i treballava allà, i imagino que en algun moment devia veure que això de la gasolina podia ser un bon invent i va decidir muntar un poste al carrer Garriga, i a partir d'allà va començar l'activitat. Això va ser el 1908 i més tard, veient que la demanda anava creixent, va decidir instal·lar-se aquí i fer la gasolinera tal com la coneixem avui. Això va ser més o menys el 1932 o així, no estem segurs exactament de la data, però és per aquí, als voltants d'aquestes dates. Per tant, l'activitat ja té més de 100 anys i encara queda una mica més de recorregut. Fins quan podem aguantar l'activitat, però de moment estem en funcionament. Bé, això suposo que inicialment devia ser un edifici bastant modern en el moment que es va fer, perquè l'estructura metàl·lica no és una que es vegi habitualment a principis del segle passat. Doncs era una novetat de l'enginyeria, diguéssim, fer edificis així fent servir ferro, no? Tenim en aquella època, salvant les distàncies, però la Torre Eiffel o edificis d'aquest estil, que eren les primeres construccions importants amb estructura metàl·lica. I aquí la marquesina es va fer com una cosa moderna en el seu moment, i això va durar, suposo que durant molts anys no feia falta canviar-ho, no? Més tard hi va haver-hi una època en què hi havia canvis de façana quan es van abanderar moltes estacions de servei. Aquí en aquell moment no hi va haver-hi, per algun problema no es va poder fer el canvi d'imatge i es va mantenir aquesta imatge, i això ens ha permès passar tota l'època que era obligatori abanderar-se i posar-se una marca amb la façana tal com la teníem i sense canvis en aquest sentit. I ara, després de tot aquest temps, nosaltres hem decidit continuar amb aquesta estètica, que és característica, i fins i tot potenciem una mica amb el logo que hem canviat recentment, potenciem una mica aquesta marquesina i la imatge diguem-ne vintage que té de cara en fora. De cara en dintre, evidentment, totes les instal·lacions són a normativa i estan renovades i estan al dia, però de cara a fora la imatge que donem és aquesta més emblemàtica i més característica d'aquí, de tota la vida. I per nosaltres també és un símbol d'identitat, i a més els treballadors que tenim que treballen amb nosaltres de tota la vida, la majoria. Sí que tenim alguna renovació quan s'ha jubilat algun, hem agafat algun altre perquè no volem canviar aquesta característica, però la nostra essència, diguem, està a conservar els llocs de treball que tenim aquí treballant amb nosaltres, perquè creiem que ens dona un diferencial amb la resta d'estacions de servei. Sí que és veritat que és una càrrega que els altres no tenen i que segurament a nivell de negoci no és el millor, però a nosaltres és una situació que ens tranquil·litza, diguéssim. Ens sentim còmodes tenint aquests treballadors amb nosaltres perquè són gent que coneixem de sempre i hem decidit mantenir aquest vincle entre tots. Sí, aquí jo crec que la gent del barri percep això com una institució, és un punt de referència per molta gent. Molta gent, quan necessita alguna cosa, a vegades venen aquí perquè saben que sempre trobaran algú disponible per parlar o per demanar algun favor o per el que hagi sorgit. Moltes vegades hi ha hagut situacions en les que s'ha pogut ajudar en algú que ho necessités. I jo crec que això és un punt de referència per tot el barri. Crec que això és una característica, sí, de tants anys tenir obertes les portes 24 hores. Ara tanquem a les nits, però durant molts anys hem estat oberts les 24 hores al dia. Per tant, aquí sempre hi havia algú per poder recórrer en algun moment en què tinguessis alguna necessitat.